Hola, bona tarda. Jo sóc el Laiu. Jo sóc el Guany. Jo sóc el Adrián. Hem creat un cotxe que funciona gràcies a programes cracs. Funciona gràcies al botó que està connectat per un USB i que aquí es connecta. I l'hem fet amb peces d'allà. Però no era possible fer-ho aquí, perquè no dic les rodes i he posat el botó aquí. Ara farem una demostració. Perquè hem fet la tecla B. La tecla A va a davant, la tecla B va darrere, la tecla C para. Ara farem la demostració.